Per a ficar-vos en context, tinc una veïna, baix, que és una persona ultrareligiosa. És la típica senyora en túnica, és un gorro aixina, tal, gospel, total. Per què sé que és ultrareligiosa? Perquè es fica a resar 4 voltes al dia. A les 12, a les 4, a les 8 i a les 10. Efectivament. Què passa? No n'hi hauria ningú problema si estos rezos foren les cançons de la iglesia que eren rotllo Dios has venido mi... No sé o què. Si foren rezos normals, perquè sí, sí, sí. Una persona quan reza és, això és més introspectiu. L'altre dia vaig arribar a casa de treballar, anava a fer unes tortites per a Bernard. Va vindre una amiga nostra, Isis. Un xarau per a Isis. Va vindre ella i la seva parella. No teníem ni música ni res, estem simplement xerrant de dir, vale, com la sí. Fem, tal. De repente, sí. Plas! Una hòstia tremenda. Torna a sentir. Plas! A la que obri la porta, me veig a la senyora de baix, que jo no l'havia vist encara en persona, sí. En una planxa de madera aixina, superenfadar, pegant-li hòsties a la porta, però superbasto, i jo li obri i dic, què collons passa?